De l'Evangeli de Sant Mateu. Acabada la burla, li tragueren la capa, li posaren els seus vestits i se l'endugueren per crucificar-lo. Jesús, amb quin amor tan gran preneu la creu que us portarà la mort. La vostra càrrega, Senyor, som nosaltres quan durs de cor i covards restem paralitzats davant de qualsevol mena de pobresa i crit d'auxili. Jesús, no ens deixes sols ni quan és la creu. Vos sou, Senyor, l'amor fidel que no recorda i que sap transformar la nit fosca en lluminosa alba d'esperança. Sense vos, la creu ens aixafra. Amb vos, la creu ens alimenta i salva. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat.